Göteborg té un clima continental humit, molt semblant al clima oceànic. Tot i estar situat al nord d'Europa, les temperatures són força suaus durant tot l'any i més càlides que en algun dels llocs que presenten una latitud semblant, com per exemple Estocolm. Durant l'estiu, la llum del dia s'estén durant 18 hores i 5 minuts, però al final de desembre només dura 6 hores i 32 minuts aproximadament. El clima s'ha tornat més suau al llarg de les darreres dècades, particularment a l'estiu i l'hivern. Els estius són càlids i agradables, amb altes temperatures entre els 19 i 20 graus i els 10 i els 12 graus. Tanmateix, les temperatures poden arribar fins als 25 i 30 graus durant molts dies d'estiu. Els hiverns són freds i ventosos, amb temperatures de -3 a 3 graus, tot i que s'ha produït durant molts hiverns que les temperatures han arribat a estar per sota de -20 graus. Les precipitacions són abundants i regulars, sent l'estiu i la tardor les estacions més plujoses i la primavera la més seca. La màxima temperatura registrada a Göteborg va ser de 30 graus, que va ser registrada al juliol, i la més baixa, que es va registrar és de -20 graus al mes de desembre de 2017. El clima més sec és al març, quan es produeix un promig de 29 mil·límetres de pluja. El clima més humit és al juliol, quan es produeix un promig de 86 mil·límetres de pluja. La neu es produeix principalment de desembre a març, però no és estrany que s'extengui als mesos de novembre i abril. Tal com hem mencionat abans, el clima de Göteborg és oceànic i, en canvi, el clima de Barcelona és mediterrani i conté bastants matisos. Les temperatures màximes de l'estiu de Göteborg són de 20 graus aproximadament, mentre que a Barcelona són de 30 graus. A l'hivern, la temperatura de la ciutat sueca ronda entre els 2 graus i els 4 graus sota zero, i a Barcelona ronda els 10 graus. Les precipitacions a Göteborg són molt abundants i regulars, especialment durant l'estiu i la tardor. La primavera és l'estació més seca de totes. En canvi, a Barcelona, les precipitacions són bastant escasses. Les estacions més plujoses són la tardor i l'hivern. A Estocolm, els estius són còmodes i parcialment ennuvolats, i els hiverns són llargs, gelats, secs i majoritàriament ennuvolats també. Al llarg de l'any, la temperatura generalment varia dels 6 graus sota zero als 22 graus i molt poques vegades baixa a menys de 14 graus sota zero o puja a més de 27 graus. Tant el clima de Göteborg com el clima d'Estocolm són molt semblants, com era d'esperar, ja que les dues ciutats es troben situades molt a prop i, per tant, les diferències que presenta un clima de l'altre són molt petites. La ciutat de Göteborg està adaptada al seu clima fred, humit i plujós. Si passeges per la ciutat, molt possiblement veuràs una mena de contenidors situats a la vorera dels carrers. Són contenidors de sal i de sorra que tiren als carrers i a la carretera per a que no es geli. És per això que els terres dels carrers mai són llisos, sinó que estan plens de pedretes per a no relliscar per culpa de la humitat produïda durant la nit. Al costat del canal i també als llocs on toca el sol, hi ha bancs per estirar-se i prendre el sol durant els pocs moments en què està present. De fet, si fa sol i vols estirar-te en aquests bancs, més et val afanyar-te, ja que s'omplen molt ràpidament. Una altra adaptació de la ciutat de cara al clima són les teulades triangulars de les cases. Estan fetes així per la neu i la pluja, perquè quan precipita no quedi ni la neu ni l'aigua a sobre la teulada. A més, algunes teulades presenten una mena de xarxa que evita que la neu caigui. En relació a la vestimenta, en general es recomana, sobretot a l'hivern, roba impermeable adequada per a les baixes temperatures i a sota moltes capes per aturar el fred. A més, botes aptes per caminar per la neu amb mitjons de llana. Per a l'estiu es recomana portar roba lleugera, encara que és necessari també portar un abric, ja que a les nits fa bastant fred. Per tot l'any es recomana portar un paraigües i un abric impermeable per les pluges més intenses.